Fitel Network us ofereix aquest programa. Avui amb el Fem Cultura hem tornat a venir a l'Altell de Can Gallissà, perquè Josep Navarro presenta un llibre de poemes amb il·lustracions de la lloretenca Lola Ortiz. Uns poemes molt peculiars dels quals ara ens parlaran. Però has vingut a Lloret a presentar aquest llibre. Què hi trobem en aquest llibre? Aquesta llibreria tan maca. Doncs en aquest llibre hi trobem unes pintures molt maques, unes aquarel·les de la Lola Bernès, que és de Lloret, que acompanyen els meus haikus. I els haikus són uns poemes molt breus, molt petits, molt senzills, naturals, que venen del Japó i que intenten captar un instant i explicar petits detalls de la vida quotidiana. Què és un haiku? Què és un haiku? Sí. Què és un haiku? Un haiku és un poema molt breu que parla d'un instant, sense sentiments, sense paraules estranyes, sense metàfores, sense comparacions. Busca la naturalitat més gran i parlar d'un instant i a través dels sentits. Per exemple, el sentit de l'oïda, quan jo he parat el motor i he començat a sentir que tot regantellava aquell poble. Tot el poble regantellava d'aigua, tot i que ja no plovia. I aquest era el moment màgic. El haiku sempre parla de coses concretes, un instant. Una cosa que veus, mires el mar i veus un detall, no? I aleshores parles d'això. Una cosa que passa en un moment, és com una fotografia, però amb paraules. I segueix molt el ritme o el pas de les estacions, també. Aquest llibre té les quatre estacions, comença la tardor, em sembla, tardor, hivern, primavera i estiu. Tots els haikus que jo escric doncs es publiquen amb el títol de La llum dins l'aigua, tant si són escrits fa 30 anys com si són escrits aquesta tarda. La pintura i el dibuix és una cosa que sempre, sempre, tota la vida m'ha agradat, però sempre, sempre l'havia deixat aparcada. I en la meva vida adulta, doncs, vaig dedicar-hi més temps i aquesta afició va anar una mica més, sobretot amb la tècnica de l'aquarel·la, que llavors després ho explicarem, però quan en Josep va veure com era la meva manera de pintar, li agradava i d'aquí va sortir tot això. Hi ha uns 150 poemes, és tot un recull de poemes que ha escrit al llarg de tota la seva vida. De fet, aquest llibre va ser premiat l'any 96 i contenia uns 70 poemes i ara en va escriure durant els últims 30 anys uns 70 més i d'aquests potser n'hi ha d'il·lustrats uns 45, entre 45 i 50. Aquí veieu aquest, quin festival de colors que hi va posar la Lola. I aquest poema diu: ja només falta que floreixin els núvols. I és un poema que recordo que el vaig escriure, un haiku, en temps de reclusió. Perquè en temps... La pandèmia. En la pandèmia, que no podíem sortir de casa i que semblava que jo visc davant d'un parc que tot floria. Més que altres anys. També es veien més animals, més ocells, els ànecs que passaven pel carrer. La meva feina en aquest cas va ser dibuixar, no?, més un paisatge, una escena, i després, un cop ja l'havia dibuixat, tornar-ho a fer i cada vegada com més abstracte, però sense perdre l'inici, no? I això és una mica encàrrec de l'autor, no?, que em deia: no, Taques, no? És com... Perquè tu em portaves proves i jo et deia: aquest va bé, aquest. Taques. No, però aquest està molt bé, fixeu-vos en aquest, sí, veieu? Sí, però són taques. Sí, sí. Et vaig prenent com la flama a la llenya fins que ens unim en una sola brasa. Cos a cos contra l'ombra. Cos a cos contra l'ombra. Contra l'ombra. Això és una relació amorosa.